Som Àngels Cardona i volia posar veu en aquest poema d'en Rafael Socies, a Eivissa. Perdut de lluny, com els meus anys d'infància, sempre ha frustrat que el meu retorn evoqui tots els records que el temps esborra. Sonen encara els mots que tot ho identifiquen i em torna el gust del peix, la passejada fins a la mà, damunt la bicicleta. L'alba claror de les salines que obre llunyans camins i, enmig de la carrera, donar la mà perquè la nina jugui. No és precedent la cura escrupolosa, ni és conseqüent la inversemblant permuta, però he mirat com els quadrats mantenen la servitud del salobre i es mostra l'altre terrer com a mitjà d'estampa, mentre l'illot s'aixeca inconfusible. Plana el record en l'aire i les imatges omplen els ulls de visions novelles, mentre la pau retorna el nom de l'illa.